Arcàdia, el programa de publicacions de la Universitat Jaume I. Aquest mes de maig de 2024, passades les fires de primavera que se celebren al voltant del Dia Internacional del Llibre, el 23 d'abril, Sant Jordi, ha resultat especialment interessant per a les editorials universitàries valencianes. I no només perquè s'han fet les presentacions públiques de novetats, com és habitual en el marc de les fires. Concretament a Castelló, Publicacions de la Universitat Jaume I va organitzar tres actes amb presència de les autores i autors i acompanyament institucional a la plaça Santa Clara, on es van presentar 5 títols. A més, s'han desenvolupat una sèrie de trobades professionals per a millorar la gestió i les relacions externes. D'una banda, l'Associació d'Editorials del País Valencià va organitzar l'activitat internacional Meeting in Ljubljana, on diverses editorials públiques i privades es van trobar a la capital eslovena per debatre al voltant de la importància d'editar en llengües minoritàries. Així, a banda de les editorials eslovenes que feien d'anfitriones, hi havia també les valencianes, basques, italianes, frísies, sèrbies, etc. I també, aquest mes de maig, ha tingut lloc a Alacant la reunió del grup Editunival, Editorials Universitàries Valencianes, amb la intenció de formalitzar el grup de treball i dotar-lo d'una estructura consistent, amb trobades periòdiques i activitats programades. Aquest grup actualment està format pels representants de les editorials de les universitats de València, Alacant, Politècnica de València i Jaume I de Castelló, i ja ha començat a treballar per facilitar coedicions entre els diversos membres. Aquesta emissió del programa de publicacions de la Universitat Jaume I, Arcàdia, el dediquem a la importància de treballar en comú, d'aprofitar sinergies i de millorar els resultats, que en edició és sempre fer llibres rigorosos, útils i que fixen el coneixement. Així que, juntem-nos i comencem! Novetats editorials. Entre les novetats de publicacions de la Universitat Jaume I, ens agradaria destacar, en primer lloc, el llibre Comptar allò incomptable, sota la coordinació de Rafael Tormo Cuenca. Més enllà d'una visió antropològica o social, amb totes les il·lustracions que conté, dels tapets que, per a les cavalleries, per a la festa de Sant Antoni, que a Vilanova d'Alcolea han brodat les dones i s'han conservat com a tresors familiars, el llibre repassa els processos, l'organització de poder i la distribució de legitimació que comporta la festa. L'obra remarca que aquesta política comença justament amb l'existència de subjectes que en principi no són res i que, com es diu al text, resulten en definitiva ser un excés. El llibre, a color i enquadernat en tapa, és d'una qualitat extraordinària i ofereix totes les fitxes de les peces, tapets, cabestres, llaçades, amb la descripció estricta, les mides i les dates i el nom de la propietària i la realitzadora del treball. Una segona novetat, també amb un component artístic i reivindicatiu, és Octubre Miola, el Museu Inacabat d'Art Urbà de Fanzara. Arran de la notícia apareguda que el nou govern municipal de la localitat castellonenca de Fanzara tenia la intenció d'aturar i controlar les accions lliures que han posat el poble en l'escena artística i mediàtica, la Galeria Octubre de la Universitat Jaume I ha programat una exposició amb el títol Octubre Miola, que és una mostra de la trajectòria del MIAU, sigla del Museu Inacabat d'Art Urbà. L'exhibició és una demanda perquè quede constància de la injustícia i del dany que cometen aquells per als quals no caben en aquesta societat altres maneres de pensar. I el llibre catàleg es pot adquirir en la versió en paper i també descarregar-se electrònicament de manera gratuïta.
I per finalitzar l'apartat de novetats de maig, voldríem comentar els darrers títols apareguts en les diverses sèries de la col·lecció Història i Memòria. I per això avui contem amb la presència del seu director, el professor Vicent Sanz, a qui tot seguit, i gràcies a la col·laboració del periodista Ximo Gorriz, tindrem l'oportunitat d'escoltar. Vicent, Ximo, gràcies i benvinguts a Arcàdia. Gràcies, bon dia, gràcies Carmina, i efectivament, com bé deia en la presentació Carmina, avui tenim amb nosaltres Vicent Sanz, que a més de director de la col·lecció Història i Memòria, de la qual anem a parlar, també ho és de la revista Millars, doctor en Història, especialista en Història Contemporània. La recerca de Vicent Sanz se centra sobretot en els aspectes socials i polítics en la configuració de les societats contemporànies, i actualment desenvolupar projectes vinculats a la perspectiva transnacional. I a més, hem de dir com a curiositat que és coordinador d'un programa de ràdio d'aquesta emissora, Hablemos de Història, que a més, Vicent, bon dia. Bon dia. Ha estat recentment premiat, ens estaves dient fora de micro. Sí, és el guardó de l'Associació d'Història Contemporània, que reuneix els especialistes en Història Contemporània d'Espanya, i bueno, pues una de les convocatòries que tenen, que és el Premi Manuel Pérez Ledesma, la millor activitat de divulgació de la història, bueno, pues enguany he tingut la sort i el plaer, no?, de que hagi estat guardonat el programa Hablemos de Història. Molt bé, doncs feta aquesta xicoteta cunya de la pròpia emissora de Vox Sutge Ràdio, com i quan va sorgir la idea d'aquesta col·lecció, que avui és protagonista del programa d'Arcàdia, Història i Memòria? Bé, bueno, hem de remuntar-nos ja pues, més d'una dècada. No estava jo ahí relacionat en la col·lecció. Va ser una iniciativa entre el Servei de Publicacions i el grup de recerca que en aquest moment coordinava Rosa Montlleó, la professora Rosa Montlleó, i doncs van impulsar tota aquesta iniciativa d'obrir un espai a nivell de publicacions, a nivell de difusió de les investigacions d'aquest passat més recent, i va ser eixe plantejament de començar a observar la història més propera d'eixe segle XX, en eixe segle XX tan traumàtic, no? I aleshores, bueno, començar a ficar veus a eixe passat, que d'alguna manera el que venia era a recollir tota una espenta d'investigacions a nivell universitari, a nivell de l'Estat, a nivell de tota Espanya, en aquest sentit, no? Aleshores, bueno, pues va ser aquest reflexe, i des de, bueno, pues ja fa 3 anys que vas agarrar jo el relleu de fer-me càrrec d'aquesta iniciativa. És un esforç d'aprofundiment, diguem, i diguem des de la perspectiva més local o més nostra, en aquest context, diguem, que dius més d'aprofundiment a nivell estatal, però entorn a aquesta trilogia, no, diguem, República, Guerra Civil, franquisme, i tot que és, evidentment, com dius, pràcticament parla del segle XX. Sí, realment, ahí és on hem centrat, o s'ha centrat, el que són els temes dels diferents llibres que formen part de la col·lecció, tot i que dintre d'aquest títol que té la col·lecció d'Història i Memòria, evidentment, bueno, podem incorporar, no? Cada vegada estaves tu plantejant aquesta trilogia de República, Guerra i franquisme, però cada vegada més n'hi ha tot un impuls de situar també la transició dintre d'aquesta recuperació d'aquesta memòria, i per tant, bueno, pues, per què no puguen aparèixer en el futur temes, investigacions, llibres en aquesta col·lecció
col·lecció relacionats en aquest moment, no? de la transició, que jo crec que té la mateixa importància que la resta d'èpoques, no? En les sí, quals ens hem entrat. I que potser des de la dècada actual, diguem, ja estem en un punt de distància que permet també, diguem, tractar-lo. Sí, sí, evidentment, no? O sigui, que ahí sempre, per als historiadors, aquesta part temporal d'allunyament és important, però no és un obstacle, no? I per tant, sempre tenim que fer aquesta reflexió que exigeix potser, diguem-ne, ferramentes metodològiques per a poder apropar-se, però que hem d'aprofitar precisament ara el moment perquè els protagonistes, pues, si hem arribat tard per a molts protagonistes de les èpoques anteriors, bueno, pues en aquesta encara estem a temps, en molts casos, i hauríem d'aprofitar-lo. Clar. El més recent de la col·lecció són els dos llibres que s'han presentat, si no m'enganyo, a la darrera fira del llibre de Castelló. Parlem de El revers de les veus apagades, Segona República i Guerra Civil a l'Alcalatén, d'Alfredo Fornàs, i Llocs de memòria de la batalla de Llevant, Patrimoni arqueològic i itineraris turístics i didàctics, on també participa Alfredo Fornàs, juntament amb Rosa Montlleó i Vicent Grau. Què podríem, diguem, com podríem en algunes pinzellades explicar-li al nostre oient, als nostres oients, en què consistissin aquestes dues noves aportacions a la col·lecció? Pues a veure, tenen un plantejament diferent, no? El revers de les veus apagades, d'Alfredo Fornàs, jo també sempre li fique la tilde al final. Que ens disculpe, Alfredo. I vas descobrir fa poques setmanes que no, aixina que he estat anomenant-lo malament durant molt de temps. Queda clar. Però bé, ara... El revers de les veus apagades és resultat de la seua investigació, tesi doctoral, que ja va llegir fa un temps, i el que ens presenta és bueno, pues, tota aquesta trajectòria d'una comarca, que és l'Alcalatén, que té una rellevància important en l'època que ell analitza, perquè bueno, pues, almenys en la Guerra Civil va ser un front important en el que va ser el conflicte de la Guerra Civil, i això genera un impacte directe i indirecte, és a dir, no només per l'impacte de la guerra, sinó també pels efectes col·laterals que aquestes guerres que aquests conflictes van generant respecte a rebuda de refugiats, hospitals, ferits, etcètera. N'hi ha tota una logística darrere de la guerra que no és només el front de batalla, no? I per tant, en la part que ens conta Alfredo queda molt ben reflectida, perquè la comarca de l'Alcalatén va ser un espai important, protagonista en aquest aspecte, i també la Segona República, en tant que bueno, pues, li dona una continuïtat, diguem-ne, a aquest intent de reflexionar, d'analitzar, de tractar de comprendre, de tractar d'entendre, diguem-ne, com n'hi ha una trajectòria, tot un procés històric que és el que ens ajuda a explicar bueno, pues, els esdeveniments polítics, socials, també econòmics i culturals, no? que s'enfoquen en aquest territori. I l'altre volum, el de Jocs de memòria de la batalla de Llevant, és un llibre coeditat, fruit d'un congrés que es va realitzar també fa un temps, i ahí forma part d'aquesta subsèrie de la col·lecció de patrimoni, en el qual bueno, el que intentem en aquesta subsèrie és de utilitzar també els recursos patrimonials a nivell paisatgístic, a nivell monumental, a nivell de... podem trobar, entenem patrimoni en un sentit ample, utilitzar-los per a entendre també, diguem-ne, eixe transcurs. Aquells objectes que semblen més immanents, més fixes, també utilitzar-los, no?, per a explicar eixe passat, per a tractar d'entendre eixe passat i la implicació que va tindre en eixa configuració pues això, d'aixòs esdeveniments i que al mateix temps puguen ser també utilitzats com a recursos didàctics, no? Sí. És la idea.
no és una cosa aliena tampoc als nostres oients, perquè fa ben poc vam tindre així també els autors del llibre sobre els castells i les ordres militars, i per tant, doncs, evidentment, en un moment diferent del temps, però evidentment sempre el patrimoni és una eina per a poder arribar que l'espectador pugui entendre, no?, cada època. La nòmina de col·laboradors d'Història i Memòria, i parlem tant del cos central com d'aquestes dues branques o subcol·leccions, com comentaves, de patrimoni i de testimonis, ja comença a ser, bueno, interessant. Estic així llegint: Vicent Grau, Juan Luis Porcar, Raúl González, Ferran Nebot, Juan Carque, Víctor Vilanova, Rosa Montlleó, Vicente San Pedro, Alfredo Fornas. Vull dir que anem omplint, i no sé si en els plans, diguem, que teniu per als pròxims mesos, anys, n'hi ha nous autors també que s'incorporen. Jo espero que sí. A veure, aquesta col·lecció veu molt de les investigacions que van fent-se, per tant també de les noves, anem a dir, generacions d'investigadors, d'investigadores que van apropant-se a aquests temes, que tenen interès, que van desenvolupant les seues investigacions, i bueno, pues sí que n'hi ha tesis doctorals que van apareguent, sobretot en la part d'investigació, que és la que més, ahir per exemple està Eva Alcón, que va fer també una tesi doctoral vinculada també al tema de la Guerra Civil, i sobretot des d'una perspectiva de gènere, la cosa, bueno, pues, és molt interessant en aquest aspecte. Per tant, bueno, esperem que a poc a poc li doni forma de llibre a aquesta tesis doctoral. Sempre aquest treball de tractar de transformar el que ho ha escrit ja prèviament sempre costa una miqueta, no? Però bueno, esperem que puguem tindre pront aquest material. Però n'hi ha altres investigadors i investigadores que estan en aquest procés. I pel que fa a les altres dues subsèries, la part de testimonis, a mi m'agrada molt, no? I jo crec que és una joia el tractar de recuperar també aquests testimonis que ja, com dèiem abans, malauradament no podem tindre-los directament, però que sí que han deixat o escrits, d'alguna manera, unes memòries, uns testimonis que les famílies les han conservat, que aquests testimonis els han ficat al nostre abast per a poder utilitzar-los, no? Fer-los públics i utilitzar-los per a entendre, no?, un moment. I per tant, també animem i fem una crida a la gent que puga tindre testimonis d'aquest tipus, bueno, pues que pugui apropar-se també a la col·lecció, i en un estudi introductori d'un historiador, una historiadora, que li doni sentit, no? que li doni context a això que ens estan contant en primera persona, doncs té un valor, no? Té un valor molt profitós. Sí, que no es quede, diguem, a casa, diguem, que pugui ir fora i aportar-li valor al final al conjunt. Sí. Dintre de d'aquesta perspectiva que teniu, diguem, dintre de la col·lecció, comentàvem a vegades el tema de la possibilitat d'introduir també, de començar a publicar coses sobre la transició. N'hi ha altres temes, diguem, en l'àmbit, en el sentit temàtic, diguem, de lo que està ara mateix, diguem, al forn, n'hi ha altres temes que, diguem, o perspectives que creus interessant compartir? Sí, jo crec que ahir n'hi ha tota espais, no?, de recerca, que si mirem el catàleg de la col·lecció, estan buits encara, i que jo crec que pagaria la pena el omplir-los. Per exemple, tota la part de la dictadura franquista, però no la de la primera postguerra, sinó tota la etapa dels anys 60 o dels anys 55, que acaba al final, eixa etapa també prèvia a la transició, no? Eixe final del franquisme, des de l'assassinat de Carrero Blanco endavant, perquè genera totes unes dinàmiques. Seria molt interessant veure, per exemple, un estudi sobre els governadors civils a Castelló durant eixa etapa, no? Ahir animar, no?, a gent a que puga apropar-se a aquesta, o per exemple la secció femenina a Castelló, també les implicacions que té, experiències, no?, de gent que va participar, no?, en aquestes organitzacions que formaven part de la mobilització de la mateixa dictadura, i que és interessant, no?, també entendre els que varen viure tot aquest moment
diguem-ne, des d'altra perspectiva, no? I és interessant també entendre i conèixer, no? Eixes experiències. Sí, perquè potser ajudaria un poc a introduir un poc més de, a veure, de diversitat i de complexitat en el discurs, no? Perquè potser com se fica molt el focus en la primera part, sembla que oblidem a vegades que, clar, un moviment o un fenomen com una dictadura i que té 4 dècades, pràcticament, doncs, evidentment, evoluciona i té altres formes. Sí, evidentment, però bueno, forma part també del que era la situació historiogràfica de la història contemporània a Castelló, no? N'hi havia, n'hi havia tants buits per omplir que per algú havia que començar, i algú, eixe que cridava més l'atenció i que a més estava generant, com deien abans, producció historiogràfica a nivell de la resta d'universitats, era el tema de la Guerra Civil, del primer franquisme, i per tant, bueno, pues va ser el primer buit que se va omplir, eixe primer espai que se va omplir, i que la resta, bueno, esperem que poc a poc també anem a omplir-los i animar, pues, això, els joves investigadors, els jovens investigadors, investigadores que, bueno, pues s'animen a tirar per aquesta via. Vamos, que queda molt a fer, diguem, no? Queda molt de fer. Molt a fer, i diguem, dintre dels, bueno, dels 3 anys, diguem, que portes ara mateix al capdavant de la col·lecció, clar, evidentment, bueno, com a professor també, doncs, estic, bueno, convençut que has, bueno, tingut l'oportunitat de treballar colze a colze en els investigadors abans de dirigir la col·lecció, però a l'hora de, diguem, d'explicar-li a la gent o als investigadors també, què és el que pot ser, diguem, en la visió de conjunt de la col·lecció pot resultar més sorprenent per a la gent, perquè ho pensa des de fora, no sé, que moltes vegades a mi personalment, i aquí aporto la meva opinió, és la diversitat de perspectives o d'enfocaments des dels quals se pot aprofundir en un to, i que, clar, quan aprofundisses en l'àmbit, en un àmbit reduït geogràficament com és el de Castelló, és increïble el nivell de detall que se pot arribar, no? Sí, sí, sí. A veure, jo del que planteges, el que podria dir és que eixe passat és, no està tan lluny del que nosaltres ens pensem. El passat el tenim molt més a prop del que nosaltres vivim. Eixos testimonis, eixe patrimoni que està ahí, que el tenim present, aquestes investigacions que ens ajuden també a això, doncs ens ajuden a apropar eixe passat i entendre que eixe passat forma part del nostre present, no? I jo crec que és el valor que aquesta col·lecció, en les seues diferents subsèries que n'hi ha, és el que pense que més pot aportar. Està clar, el passat ens explica. Sí. Doncs moltíssimes gràcies per explicar-nos també, Vicent, la col·lecció, les últimes novetats, i, bueno, i estarem atents per a rebre les properes. Pues un plaer i moltíssimes gràcies a vosaltres. Gràcies. Sui montagna, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 e se per l'idea, la sui montagna, sotto l'ombra di un bel fiore.
I per a tancar el programa, després d'aquesta magnífica versió del Bella Ciao de Goran Bregovic, Pablo Gual ens parlarà d'una novetat important, la resolució de les ajudes concedides a les revistes científiques a càrrec del Vicerrectorat d'Investigació per al 2024. Pablo? La finalitat d'aquestes ajudes, tal com remarca la convocatòria, és donar suport a l'activitat editorial de qualitat i promoure la difusió de coneixement en accés obert de les revistes científiques en els àmbits de les arts, les humanitats i les ciències socials i jurídiques de la Universitat Jaume I, tot estimulant la realització d'accions adreçades a consolidar la seva labor editorial i científica. Els requisits per a optar a aquestes ajudes, que està previst que es convoquen anualment, són estar vigents i comptar amb més de 2 anys de vida publicant sense interrupcions en els intervals de temps fixats per la periodicitat de la revista. Utilitzar la tecnologia Open Journal System o haver iniciat el procés d'incorporació i tenir difusió en la plataforma de revistes de la Universitat Jaume I. Estar en possessió del segell de qualitat de la FECIT o haver-ne sol·licitat l'obtenció en la convocatòria del 2023. I donar difusió en obert seguint la ruta d'accés Obert Diamant, política alineada amb els compromisos institucionals reconeguts en el Codi de Bones Pràctiques en Investigació i Doctorat de la Universitat Jaume I. La resolució de les ajudes ha estat publicada al tauler d'anuncis oficial de la Universitat Jaume I, amb data 3 de maig de 2024, que es comunica als beneficiaris. Si teniu cap dubte, poseu-vos en contacte amb el personal de publicacions de la Universitat Jaume I. Escolteu Arcàdia, el programa de publicacions de la Universitat Jaume I. I fins ací, Arcàdia, el programa de publicacions de la Universitat Jaume I. Avui, amb les veus de Vicent Sanz, Ximo Górriz, Pablo Gual i Carme Pinyana. El tema musical seleccionat per a l'entrevista, Bella Ciao, de Goran Bregovic, versió en directe a París.